1714. Aquest any fa 306 anys que ens intenten eliminar com a nació. Fa 80 anys que van assassinar el president Lluís Companys i fa 25 anys que des del casal Jaume Aiguader d'Esquerra Republicana de Catalunya de Sants, Montjuïc, atorguem uns guardons que reconeixen a persones i institucions que han destacat en la defensa de la nació catalana. Aquest any patim dos fets determinants. Per un costat, ens trobem enmig d'una causa general contra l'independentisme que acumula ja milers de represaliats. Tot per atemorir i desactivar el moviment independentista en l'exercici de la nostra legítima lluita per la llibertat del nostre país. No se'n sortiran. La democràcia és com l'aigua que sempre troba una via fins que arriba a formar grans corrents imparables. Per un altre costat, la pandèmia provocada pel Covid-19 ens obliga a ser molt prudents per raons sanitàries. Tots vivim les seves conseqüències mèdiques, econòmiques i socials. Tot i això, estigueu segurs, ens en sortirem. I ho farem de la mateixa manera que fa segles que resistim tota mena d'embats que el destí ens posa al davant. Enfront d'aquesta situació, el casal ha decidit tirar endavant amb els premis. En paraules del nostre president Oriol Junqueras, des de la seda de Lledoners, amb l'ànima plena d'orgull pel camí recorregut i d'esperança pel que caminarem, us demano coratge, perseverança i dignitat. Som els que mai ens cansem, els que mai renunciem, els que mai desistim. Passi el que passi, persistim, perquè si ho fem, guanyarem. Som republicans i això suposa el nostre compromís amb la nació. Una nació lliure, forçada sobre la dignitat de les persones i que no toleri cap mena de discriminació, profundament democràtica i que entén que el seu progrés ha d'incloure tots i cada un dels ciutadans. Aquest any, com cada any, honorem a persones i institucions que han demostrat determinació al llarg de dècades en el servei al nostre país. Per aquest motiu estem aquí, per honorar el millor que té el país. Els nostres conciutadans, que en temps incerts com l'actual, no dubten estar al seu servei. Visca Catalunya! Bona tarda. En primer lloc, és un plaer estar podent entregar aquests premis Lluís Companys i, a més, amb una persona que em sembla que hi ha tres situacions que converteixen aquest moment en encara més especial. En primer lloc, veiem com aquests dies especialment la repressió de l'estat espanyol no s'atura i la Núria va ser una persona que va haver de patir i va haver de suportar la repressió del franquisme i veiem com en un context diferent i en una situació diferent, però la repressió és un element, diguéssim, que es va repetint i que va persistint en les nostres vides i en les vides de l'independentisme i del republicanisme d'aquest país. Per altra banda, també estem vivint una situació molt complicada a nivell de salut pública, a nivell econòmic i a nivell social, com és evident i com és conegut per tothom, i em sembla que els valors republicans amb els que va viure la Núria són aquests valors que ens ajudaran a sortir millor i abordar millor aquesta situació que estem malauradament visquent i en la que hem de treballar insistentment per poder-nos en sortir. I per últim, avui fem aquest lliurament a títol pòstum, com s'ha comentat anteriorment. La Núria malauradament ens va deixar fa poques setmanes i per tant avui donem aquest premi Lluís Companys en homenatge a la Núria Capafonts, però qui el recollirà és la Carme Bertran. Per tant, sense més, li demanaria a la Carme Bertran que pogués recollir aquest premi en nom de la Núria Capafonts. Gràcies, Carme. Agrair les teves paraules, agrair al casal de Sants pel premi, agrair a Esquerra Republicana pel fet de donar-li aquest premi a la Núria. I jo, quan vaig rebre el correu de propostes per atorgar el premi, vaig pensar en la Núria, per què, no?
La Núria era una persona que va néixer al carrer Berger, no? D'aquí del barri, i va fer una vida doncs, com moltes dones, no? de la ciutat. No? Ella va anar a l'escola, no? L'escola que hi havia a la plaça Espanya, i durant la guerra va veure com cremaven els seus llibres enmig de la plaça. Ella va patir que no pogués parlar el català i ella era filla única, vivia amb els pares i una tieta que es portava amb poca edat i sempre van parlar català, sempre a casa té una biblioteca immensa i el pare era enquadernador i tenia molts llibres, evidentment en català, i la passió per la ciutat, la passió per el país, la passió per la cultura, a mi moltes coses m'ho va transmetre la Núria. Per mi, ella forma part de la vida i ha sigut un exemple de vida i també de mort, perquè ella va escriure les seves voluntats anticipades de què volia que li fessin en cas de que estigués malalta i què no volia que li fessin. I volia llegir, per acabar, el text que ella va voler que poséssim en el seu recordatori. No? I diu així: Partença. Amb mans obertes faig l'ofrena d'una vida que no vull per mi. Crist emprà la seva fent-ne sembra, com d'ell anhelo el meu destí. Als cors de tothom que tant estimo, voldria deixar-hi un vell record, joiosa pau que tot somiu, lluminosa fe que enlaira el cor. I això ho va escriure un jesuïta perquè ella va treballar amb els jesuïtes. No? Moltes gràcies. Tot seguit, la Marta Vilalta entregarà el premi a la Fundació Pindali de l'Indian Culture Center i recollirà la seva presidenta, l'Eve Benedito, i en Robert Massí, senador. I jo simplement en nom d'Esquerra Republicana felicitar-vos pel premi, felicitar els companys també que ho han fet possible, els premis que cada any, i ja fa molts anys que ens donen els Premis Nacionals del president Lluís Companys, i no només felicitar-vos, sinó sobretot agrair-vos la feina, la contribució, el pensar en aquest bé col·lectiu, bé comú, pensar en els altres i en com ajudar. I crec que això ens uneix com a organitzacions, però nosaltres també des d'Esquerra Republicana sempre tenim aquesta idea de poder ajudar la gent, de servir el bé públic i com podem millorar i acompanyar sobretot aquells que més pateixen, i crec que amb totes les diferències, òbviament, però justament això és el que us volem agrair amb aquest premi, fer aquest reconeixement d'aquesta contribució a ajudar, a acompanyar, a garantir igualtat d'oportunitats a aquelles persones que considereu. I ja està, és un premi que el que vol ser és un reconeixement, un agraïment i un seguiu i compteu amb nosaltres. Compteu amb Esquerra Republicana, amb la família republicana, a construir també des dels valors republicans, a construir ciutadania i a construir també un país millor on puguem viure, com dèiem, amb més justícia, amb més progrés, amb igualtat de drets i d'oportunitats per a tothom. Així que moltíssimes gràcies, és un honor. Moltes gràcies, i moltes gràcies al comitè que ens han per reconèixer aquesta feina que fa quasi 7 mesos que estem fent, la feina de solidaritat, que també avui en dia és molt important, sobretot per les persones i famílies que estan patint
fam amb els efectes del Covid i seguim treballant i moltes gràcies per veure la feina que estem fent les dues entitats, Indian Culture Center i la Fundació Indali, i seguim fent. Fins ara hem arribat a uns 17.000 persones a ajudar, tenim ateses 17.000 persones i seguim. No ens cansarem fins que nosaltres tenim l'última voluntat de treballar per la societat i seguim treballant. Moltes gràcies per tot. Jo només volia dir que ho volem dedicar a tots els voluntaris i a totes les entitats col·laboradores del projecte. Celebrem la 25a entrega dels Premis Nacionals President Lluís Companys i els Premis Lluís Companys són això: entrega al país, treball, persistència, determinació per al nostre poble. La consellera Esther Capella entregarà el premi als castellers de Sants i el recullen la Núria Pinyol i l'Assumpta Sols. Moltes gràcies per aquest premi que ens arriba en un moment on no podem realitzar l'activitat que dona sentit a la nostra colla, fer castells. En el motiu per atorgar-nos el premi dèieu que som la colla més potent de Barcelona i la que ha fet millors castells. Això per nosaltres és un gran orgull. Ens sentim orgulloses de prestigiar amb les nostres construccions el nostre barri, Sants. El nostre objectiu principal és fer castells i els castells han esdevingut un símbol identitari de Catalunya i de la catalanitat. Els castells tenen també un gran simbolisme que ens defineix com a poble disciplinat, persistent, cooperatiu, disposat a assumir riscos, amb un gran potencial i resilient, un valor reconegut en el gran president que dona nom a aquests premis, Lluís Companys. Els castells cauen moltes vegades, però els tornem a aixecar. Moltíssimes gràcies per aquest premi que ens honora i esperem continuar sent una colla que se'l mereix. Molt bé, moltes gràcies, molt bona nit. Gràcies per aquestes fantàstiques paraules que expressen realment el que és un castell i què vol dir ser castellera o ser casteller. I aquest any ho celebrem en unes circumstàncies molt excepcionals, en un moment molt excepcional des del punt de vista de la pandèmia sanitària de salut que patim, que alhora també té una afectació molt important sobre tota la nostra societat des del punt de vista social, econòmic, no únicament des del punt de vista de la salut, i que té una afectació i que, per tant, fa que les coses les haguem de fer de maneres diferents. Tot i això, aquí estem, commemorant en aquest mes d'octubre el 80è aniversari, en aquest cas i en aquest any, de l'assassinat del president Companys, però alhora fent palès i posant de manifest la importància de les diferents entitats que conformen la nostra societat i que fan que aquesta societat aquí estigui, tossudament alçada cada dia. Enguany, com deia, commemorem el 80è aniversari de l'assassinat, de l'afusellament del president Companys. Aquí també, aquest any, com cada any, retem homenatge amb aquests premis, aquest 25è aniversari d'entrega dels Premis Lluís Companys. Cal recordar, i ho hem de recordar
cada vegada que puguem, i especialment quan fem actes com el que avui estem fent, doncs que el president Companys va patir un judici sumaríssim, un judici sense cap tipus de prova, en el que es van vulnerar tots els drets fonamentals, el dret a un judici just, el dret a la defensa, però també i que va acabar amb una condemna de mort i, per tant, amb el seu afusellament, amb la seva execució. Recordar que és l'únic president democràtic, elegit democràticament, que ha estat assassinat, i que 80 anys després continuem reclamant de l'estat espanyol que compleixi amb les seves obligacions. Quines són aquestes obligacions? Doncs que l'estat espanyol demani perdó a l'estat espanyol i al cap de l'estat per l'assassinat del president Companys, com van fer ja fa molts anys el president François Mitterrand, el president de la República Francesa o el canceller alemany Helmut Kohl. Recordar el president Companys, ho deia molt bé la representant dels Castellers de Sants, és també, en aquest cas, recordar a totes i cada una de les víctimes del feixisme, a reivindicar-les i reivindicar-nos les nostres capacitats, la capacitat de caure i tornar-se a aixecar. Vivim uns temps, com deia, durs per a tothom, per a vosaltres especialment, per les limitacions que imposa la pandèmia, el fet de no poder-vos trobar, de no poder assajar, de no poder anar a les places per aixecar castells, per la suspensió, com dic, de les actuacions, i amb tot això el que representa, com molt bé explicàveu abans. Moltíssimes gràcies i que ens puguem retrobar ben aviat i que ho puguem celebrar, llavors sí, tots plegats. Moltíssimes gràcies a tots. Gràcies. Seguir, l'Ernest Maragall, president del grup municipal d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Barcelona, li donarà el premi al Toni Reig, president de la Coordinadora d'Entitats del Poble Sec. Molt bé, avui som aquí d'alguna manera i malgrat tot i enllà de tot per celebrar-nos, per reconèixer-nos, per tornar a dir en veu alta el que som i el que és aquesta ciutat i el que són les seves persones, especialment algunes de les seves persones. Hi ha una llarga tradició de premi en el Casal de Sants, en aquest sentit, i crec que el premi d'aquest any el que fa és honorar aquesta trajectòria, aquesta tradició, i ho fa d'una manera molt explícita i molt evident. Mireu, estem... A veure, com ho diria? Sempre ens omplim la boca, els polítics, sobretot, de parlar de societat civil, parlar de xarxes de solidaritat, parlar de la col·laboració público-privada, no sé què. Però no sempre, o molt sovint, ens oblidem massa de que si alguna cosa distingeix aquesta ciutat nostra i molts dels seus barris, i el poble sec molt especial, és no només l'existència evident d'aquesta xarxa de ciutadania que s'organitza, que malda, que vetlla, que exigeix, que plora, que crida, però que treballa. El que fa és... De manera que moltes felicitats al senyor Reig, Antoni Reig, moltes gràcies perquè representeu el barri i per la ciutat. Compteu amb nosaltres. Sempre gràcies a vosaltres. Jo el porto escrit. Jo, com soc periodista, estic acostumat a l'escrit, el porto escrit, però vull expressar el meu agraïment per aquest premi. He de confessar que ni m'havia passat pel cap que em donarien un premi per la feina que he fet, faig i faré, pel tal d'arribar el més aviat possible a veure fer realitat el somni de la proclamació i desenvolupament de la República Catalana i poder posar fi a aquesta lluita democràtica d'anys i panys per la nostra llibertat com a persones i com a poble. Tot i que el premi és nominal a la persona, considero que s'està premiant a tots els veïns i veïnes implicats, com jo, en la lluita comunitària del meu barri, de la meva ciutat
i del meu país, per millorar i transformar la nostra realitat social i cultural i pel compromís de mantenir i desenvolupar la nostra cultura popular. Permeteu-me que us expliqui una anècdota. Des que vaig ser elegit president de la Coordinació d'Entitats del Poble Sec, al cantó a la taula del meu despatx de treball hi ha un plafó. I allà hi tinc penjada una fotografia del president Lluís Companys i Jovent. És una expressió de la meva admiració i respecte per a una persona que va sacrificar la seva vida per la seva família i pel poble català. I també em serveix per donar-me ànims i coratge. Quan estic cansat i fastiguejat per la feina, per les dificultats, pels entrebancs, pels malentesos, les incomprensions, jo engegaria tota vida, me'l miro i penso, aguanta, Antoni, que al cantó de tot el que haver d'aguantar amb Lluís Companys, el teu no és res. Per tant, em dóna coratge. I quan em van dir que la gent l'havia votat pel premi, vaig tornar a mirar la foto i em vaig dir, hauré de creure en miracles. Tota la gent que formem el teixit associatiu i comunitari som la sal de la terra, de la nostra terra. Som el petroli dels catalans, la font de l'energia que mou la societat. Som la mina d'or que ens fa sentir afortunats de pertànyer a aquest poble, a aquesta nació. I per acabar aquestes paraules vull esmentar el vers del cant de la Cellera d'en Joan Maragall, que parla de la llum als ulls i força al braç. La llum als ulls és la mirada cap al futur i la força al braç és la constància en la lluita fins al final. Perquè, tal com va dir el sociòleg Ralph Dahrendorf, fan falta 6 mesos per canviar un sistema polític, 6 anys per transformar un sistema econòmic i 60 anys per canviar una societat. Nosaltres, el moviment popular que forma el teixit associatiu, estem per canviar la societat. Visca el Poble Sec, visca Barcelona, visca Catalunya Lliure i visca el País Català. L'Artur Junqueras entregarà el premi a la consellera Alba Vergés i en el seu nom el recollirà la portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya a la Comissió de Salut del Parlament, la Gemma Espigares. És realment emocionant tot el que em fa referència a el que afecta a la família i això es pot entendre perfectament, no? I en aquest cas, remuntant-me una mica, o molt, el premi aquest de Lluís Companys. Lluís Companys, que us diré, tots ho sabeu, que era un home valent, extraordinari, que va morir a peu dret, defensant la dignitat i l'honor de tot el nostre poble. També per nosaltres, jo estic cert, per la gent que m'envolta, de que és forta i ho resistirà. Gràcies a tots. Doncs deixeu-me que faci 2 agraïments, 2 prèvies. La primera a tots els organitzadors per haver-ho fet, per haver fet possible una edició més d'aquests previs i més en un any tan especial per la pandèmia que ens acompanya i per tant amb aquestes mesures extraordinàries de seguretat no estem fent l'acte que voldríem amb tota la gent, però per això als qui heu posat un granet més aquest any, doncs fer-vos l'agraïment. I el segon, en aquest cas a l'Artur i a tots els companys del Free Junqueras, perquè són també aquesta mostra de la perseverança que tenim en aquest país en un moment tan complicat per 2 coses, per la Covid, però també perquè seguim reclamant aquesta llibertat pels nostres presos polítics. Per tant,
també amb ells aquest agraïment per la perseverança i per continuar fent aquest camí junts. La vàlua més gran que tenim al nostre sistema sanitari són els i les professionals sanitàries, això ho sabíem, però ho hem vist molt més aquest darrer any, i per això aquests companys i companyes de professió que estan sempre al peu del canó, que són la peça clau d'aquest sistema, aquests 140.000 professionals que vetllen cada dia per nosaltres, i també des d'aquests més de 3.000 punts arreu del país on ens donen aquests cuidatges, uns professionals que aquesta pandèmia els ha colpejat doblement, com a totes nosaltres, perquè és una pandèmia sobrevinguda que no esperàvem, que ens està causant molt dolor sanitari, però també econòmic, també social i també emocional a totes nosaltres, i per això també els afecta, i que ens hem hagut d'adaptar a un confinament i a una transformació i un canvi d'hàbit, però deia doblement perquè a més amb aquests professionals sanitaris també han hagut de veure morir gent, més que en altres anys, i d'una forma diferent, i per tant aquests canvis sobtats, aquesta capacitat de transformació del sistema, com han convertit llits convencionals en llits de cures intensives d'una forma extraordinària, no només multiplicant respiradors, sinó també multiplicant la seva capacitat de treball davant d'aquesta incertesa. Que teníem aquests treballadors sanitaris ho sabíem, i ara, més que mai, aquest compromís pel sistema sanitari públic que ens ha aconseguit fites molt importants al llarg de la història, com ser el segon país amb una esperança de vida més llarga, com Japó, com tenir o liderar els transplantaments d'òrgans i com registrar una de les millors taxes de supervivències amb càncer, cal que hi seguim lluitant. I això no és només gràcies a les treballadores sanitàries, sinó també, i ho vull dir especialment, a les gerents, a les supervisores, a les directives, a totes les persones que estan al capdavant d'aquest sistema sanitari, que ha donat una resposta magnífica, i entre ells amb la consellera Alba Vergés i Bosch al capdavant, una persona amb una perseverança, amb un esforç, amb un rigor, amb una humilitat i humanitat molt important. I per això aquesta dedicació de totes i cadascuna d'elles és el que ens ha fet treballar per prioritzar cadascun dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país, i per això m'enorgulleix en nom seu recollir aquest premi, i que seguim entre totes fent d'aquest sistema sanitari públic un sistema excel·lent al servei de totes les persones. Moltes gràcies.